Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Pujó. La Sotana. El que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Mapi! Oh! Mapi! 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 Tot el que acaba a mi, ja saps que tot el que acaba a mi, jo m'hi agafo, va. Un partit més fent llàstima a Montjuïc contra el penúltim classificat que havia sumat només un punt en tota la Lliga fora de casa i que en els últims 4 mesos havia marcat només un gol a domicili i ahir va aconseguir perforar la porteria de Ter Stegen fins a 3 ocasions. Som una banda, això es farà llarguíssim, però nosaltres seguirem aquí perquè el Barça ens necessita i, malauradament, nosaltres necessitem el Barça. Per la seva banda, el Girona va sortir golejat del Santiago Bernabéu, l'Atlètic de Madrid va perdre i el Madrid és més líder i en res torna a la Champions i això ja... fa tanta por que no vull ni pensar-hi. Però avui portem una convidada molt especial, una convidada que ja va participar d'aquest programa durant la pandèmia, però avui volíem tenir-la de cos present i fer-li moltes preguntes i que ella sola ens faci tot el programa. Però per fer-ho m'acompanyen les tres persones de sempre, tres persones que va, en Andreu, un moment de ràbia també podien ser capaces de tirar tota una safata de canapés i marxar cap a casa amb una mica passant vergonya i demanant perdó. Avui farem una tertulieta preciosa, bonica, hermosa i tenim preparades dues seccions, però no perdem més el temps. Comencem, però abans rebem com es mereix la nostra convidada d'avui. El Cunilingus, perquè a La Sotana sabem rebre les convidades com es mereixen. Ai, no havia fet mai encara el Cunilingus amb la parella darrere de la convidada. Hi ha gent que li agrada. Sí, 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 hi ha gent que li agrada. Mira. Sotaneres i sotaneros, avui ve una senyora a La Sotana i això, lamentablement i sense excuses, és notícia. De l'última senyora que va venir, la Maria Escarmiento, fa un any i és cantant. I de la penúltima, la Diana Gómez, en fa dos i és actriu. Avui, per tant, és un dia històric, no només perquè ve una senyora, sinó perquè la senyora que ve està directament relacionada amb el que encara és el nostre objecte d'estudi, que és el futbol. I és encara més històric, ara que hi penso, si la dona que avui ens acompanya és una de les millors futbolistes catalanes de la fucking història. Maquilla aquesta visita, per molt històrica que sigui, ni que sigui una mica al falocentrisme de la nostra política de producció de convidats? En cap cas. No. Però s'ha de ser optimista i pensar que avui és el primer dia de la resta de la nostra vida i que a partir d'ara sabrem trobar dones futboleres interessants com les que avui ens visiten, bueno, no, com la que avui ens visita, i aconseguirem portar-les a programa mantenint, això sí, el nostre compromís en contra de les quotes. Dit això, amigues i amics, quina grandíssima futbolista la que avui ens visita, quina llegenda, quina bogavanta del futbol, quin honor tenir avui amb nosaltres la jugadora que va marcar el primer gol de la història del Barça a la Champions League. I ara direu, hòstia, però si aquesta tia és molt jove, com pot haver marcat ella el primer gol del Barça a la Champions? Doncs perquè fa només 10 anys, amigues i amics, que van marcar el nostre primer gol a la Champions, que ara sembla que foti dècades que dominem el futbol europeu, però no, la realitat és que fa molt poc i que durant molts anys, mentre les franceses i les alemanyes li fotien sapatilla a l'assumpte, aquí les futbolistes, també les del Barça, encara vivien en la total precarietat. I, de fet, ha estat gràcies a la nostra convidada d'avui i a les futbolistes de la seva generació que el Barça va fotre el salt de qualitat que ens ha portat on som ara. 6 lligues, 5 copes, 85 internacionalitats són els highlights més flashis del palmarès d'aquesta lateral, pràcticament ambidextra, de gran polivalència i intel·ligència tàctica que ha passejat la seva classe i el seu sabor a fer a la banda, a part del Barça, a l'Espanyol, a l'Arsenal, a l'Atlético, al Llevant i, finalment, al Real Madrid, on va tenir l'oportunitat de viure en primera persona la merda de senyorío que gasta aquest club que tan gran va fer Francisco Franco Bahamonde. Nosaltres et vam avisar, no sé si ho recordes, quan et vam entrevistar en un d'aquells programes per Skype que vam fer durant el confinament, que et vam dir... No hi vagis, Marta, que aquella gent no s'han de fiar, no hi vagis, i tu, que no, que no, que vull anar-hi, que vull anar-hi. Qui tenia raó?
Nosaltres. Quants aquests? Els homes. I després, els homes. I després que si el mansplaining... Que, per favor. No, és broma, acabo. Marta Corredera i Rueda, terrassenca, però bona persona, benvinguda a la sotana. Si veus que parlem massa, senta't lliure d'anul·lar-nos, tal com vas fer amb la Megan Rapinoe al Mundial de 2019. La sotana. Dito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. És que la vas assecar, la Rapinoe. Jo no ho sabia, això. Ho he descobert avui. He vist hasta vídeos, eh? Va acabar desquiciada, aquella pobra dona, eh? Va demanar la samarreta, final això de partit. I li vas dir, pues ara te la compres. Bon dia, doncs. Ens en donen una a principi de temporada. Més o menys. Bona nit, com estàs? Molt bé. Estàs bé? Sí. No, molt bé. Sí? Nosaltres, sí, el dilluns, aquí. Jo, passant el dia. Nosaltres venim aquí. Magí García, bona nit, com estàs? Sí. Bueno, cansat, però... Però no pot ser. Ja quasi és diumenge. Ja quasi és diumenge. Ja falta menys pel proper dilluns. Joel Díaz, bona nit, com estàs? No, mira, ja m'ha sentit, perquè... Ja m'ha sentit. Perquè m'anava a treure el jersei i de cop m'he vist sorprès per aquesta pregunta tan original. Com estic? Content de tenir la Marta Corredera aquí. Molt bé, Manel Vidal. Què tal? Carai, què és això? No, no, Manel s'està deixant diners. Què és aquesta? Una cosa, no t'estaràs... El text, igual. Què passa? No, la paraula que anava a dir... Què és aquest botons fins ara? No la puc dir. És un polo sense coll, no, jo diria. És un polo, sí. M'agrada que t'atreveixis a dir, jo també sóc sexy. Sí. I t'ho dic en sèrio, això. Ja, bueno... Perquè tu abans no t'atrevies amb això. Sí, és ràpid, queden pocs anys, Manel. Sí. No, queden menys 5. No, un moment, ràpid. No respost. Ets un tio molt atractiu, Manel. Com estàs? 8 sobre 10. Joder! Tu, un altre cap de setmana... Un altre cap de setmana sense sortir. És fantàstic. Sí. Estic molt orgullós. És molt bé, Manel. Estic que bé, tan tio. Content, tio. Que bé, està bé. Vas molt bé, tio. 2024 és el teu any. És el teu any. Dilluns que ve... És el teu any, Manel. Molt bé. Escolta, ens han enviat aquest llibre de Marc Serrats, Tot el que no sigui morir-se. Amic del programa. Amic del programa, Marc Serrats. Us el compreu. L'ha tret ara perquè suposo per Sant Jordi ho vol patar. Fa pinta. Fa pinta. Llavors, són... Estapa tova. Estapa tova. 169 pàgines. Jo crec que es llegeixen bé, ràpid. Són contes, diria, no? Vull dir, són relats, em sembla. Són relats. Vull dir, tu no has d'anar per ordre. Crec que pots anar posar agafoquet. Això va molt bé. No hi ha un ordre cronològic. Són 10 relats que em sembla que tots passen en un tanatori i o tenen a veure amb la mort. I, bueno, i tenen la signatura de Marc Serrats, que sempre és una garantia. Sí, no? És una M i una S. Bueno, en el camp dels llibres, no. No és una garantia. No ho sabem. Ell s'escriu el que diu després. Va, jo seré l'honest de la taula i jo no sé si aquest llibre és bo. No sé. Feu una pregunta a tots els convidats o convidades que venen aquí i ara l'estem adaptant perquè ja la relació amb la cocaïna, doncs ja vam comentar que no la faríem perquè al final pues, ningú té relació amb la cocaïna. Perquè la gent no diu la veritat. I la gent després te'n demana. Sí, només Albert Pla. I Alif. I Quimi Portet, diria. Quimi Portet. Els tres. Sí. I Joan, que la diu massa. Massa. Que és, ja que vas jugar al Madrid, tu quina relació tens amb el feixisme? Zero. Bueno, segur, menys 10. Segur? Sí, sí, sí. Menys 10. Però ja a Madrid vas poder veure feixisme? Vas tocar? No. Vas acariciar? El vaig acariciar, l'habitació, sí. L'habitació, el feixisme... Vaig donar la mà. Vas notar? Et van tractar diferent per ser catalana? Hi ha de tot, sí. Sí? Sí. Molt bé. Molt bé. Manel, tu quina relació tens amb el feixisme? Cordial. Molt bé. Aviam, vas defensar... Anem amb això de l'escut del Madrid. Vas defensar l'escut del Madrid. Sí. Del Real Madrid. Real de Madrid. I Parera. Et va costar acceptar aquella oferta o no t'ho vas pensar? Sincerament. Sentimentalment, sí. Et va costar? Econòmicament. Econòmicament no. Econòmicament era superior a tot el que hi podia haver. Sí. Molt superior. Tu hi vas anar l'any que van fer el canvi de Tacón sí, a Real Madrid. Sí, després de la pandèmia, just. Perquè en Tacón no jugaven amb l'escut. No, jugaven... L'últim any de Tacón jugaven a les instal·lacions, allà a la ciutat esportiva, però encara era samarreta i escut Tacón. Mm. Que és quan hi ha la portada, no sé si del Marca o de les del futbol femení, entra en otra dimensió. Sí, encara estan obrint la porta. Sí, és un túnel molt llarg. I tu el primer dia que et fiques la samarreta del Real Madrid o qualsevol cosa mascota... Portava una tèrmica a sota. Vaig posar una samarreta sota. Tu no has tingut contacte amb directe, no. Pell en pell. No. Pelapicó. Tu te'n ficaries una samarreta del Madrid per diners? Magí. Home, hi ha un número. Vis així, vull no? Dir, hi ha un número. Marta ho va fer per diners. Clarament hi ha un número. Quin és el número? Home, un número elevat. Quin és el número? 20 euros. 20 euros. 20 euros. Tu, Joel?
Mira, ara fa un moment, ara venint cap aquí, hem vist una rata morta al terra. I amb el Manel davant de la seu del PSC, per cert. Davant de la seu del PSC, no té per què ser una... Un militant. Una casualitat, no té per què ser una casualitat. I hem estat discutint per quants diners llaparíem aquella rata morta. I crec que és... És el mateix número per tu. No, és més, molt més baix. Que t'ha fet molt de fàstic, molt de fàstic. Molt més baix el què? Has vist la rata morta, Marta? Sí, però no t'ha impressionat? Què ha sigut molt més baix? La rata és a dir, o la samarreta? És a dir, posar-me una samarreta... A veure, posar-me-la ara, t'ho faig gratis. Què dius? T'ho faig gratis. Sí. Però ara, irònicament, no, defensar els defensar. Colors. Defensar els no colors de nuestro Real Madrid i Parera. Sí. Quan? Ja. Quants diners? Una temporada. Una temporada, quants diners? A quin esport? Una temporada ferma del Madrid, una temporada. No. Vestir la jugar pel Madrid. Ah, jugar. Clar, amb la samarreta. És que m'encantaria. És que t'entenc, perquè estaria... Clar. Però per quants diners? Però allà amb el Madrid, amb el primer equip. Sí. Joder, Andreu. Que te la passi bé. Pregunto. Hauria de pagar per fer això. Segurament, si pots jugar al Madrid, és que tens altres ofertes d'altres clubs, també. Si et posen els 38 partits de Lliga que juga al Madrid, a tu de davanter centre, i per norma estàs obligat a jugar-ho tot. Seria guapíssim. Quants gols fas? Tres. No! Tres els fas, probablement. Jo crec que tres te'l fas. Més. I quants fores de joc? No, més que jugar tu. Tots els fores de joc. I algun córner, una pilota suelta... I els penals. I què quedaria al Madrid? No, penaltis. Què quedaria al Madrid? El Madrid quedaria cinquè a la Lliga. Tercer. Bueno, tu, Manel, per quants diners et posaries la samarreta del Real Madrid? Jo crec que el sou mínim del... El que cobri menys del primer equip, jo la meitat. Qui deu ser? De Madrid? Raïm o un d'aquests, no? No ho sé. I tu? Ara. No, jo bastants diners. Quants són bastants? Bastants diners. Jo ficaria per 1 milió per temporada. No el cobraves tu. Però el femení, Estem parlant de jugar amb el femení. Home, seria estrany que juguessis amb el femení, tu. Ah, vale. No, com has de jugar amb el femení? Jo pensava que estàvem parlant de jugar amb el femení. Joel, però com has de jugar tu amb el femení? Tot el rato has entès que estaves jugant amb el femení. Clar. T'estic dient que els passes... Sabis, ojo, que sabis el vestidor, sí, no? Clar. Per això deies que pagaries, no? Jo penso que avui en dia el tema del gènere... No, però vull dir, és autoassignatiu, no? Sí, però o sigui, tu podries decidir, no, o hauries de poder decidir en quin equip jugues. Jo crec que sí. Ah, vale. Que això està muntat així, ara. Tu què creus, Marta? Que no sé, jo crec... Espera, pregunta-li... No si preguntem per això, estàs en un merder ara... Que sí. No, per això no parlo. No. Tu imagina't que ara estàs en un equip i arriba una persona com transgènere. Transgènere, amb la disposició muscular i òssia d'un home, però sentint-se dona i estant en un procés i tal. Tu això com ho viuries? Sí, clar, jo en aquest cas depèn del que posi el DNI. Què ponen tu DNI? No, vull dir, clar, si tu has completat el procés de transformació... Completat què vol dir? Pues que ja t'has canviat el DNI, el nom... Ja, és un tema de registre civil. Jo crec que sí. Clar. Purament, perquè al final, si tu vas a la federació amb un carnet d'identitat i posa sexe masculí... Clar. Però l'assumpte de l'avantatge competitiva que representa la genètica masculina i tal, això us ho heu plantejat? Joel, m'estàs fotent en un berenjenal. Sí, clar. Vale. És que és un tema que clarament no ha solucionat ningú. No. Home, però òbviament hi hauria una superioritat. Però segurament el futbol es notaria menys que potser l'atletisme. Bueno, a l'esport individual es notaria més, segurament. Per això et dic. O a natació. Sí. Potser a natació, si de cop hi ha una persona que fa 2 metres, no?, i que fot un peu, que fot un 54, doncs la natació tindria molt més avantatge. Sí o no? Sí, no, però aquí estem tots aquí una mica de dir que ningú vol opinar. A les palpetes, canviem de tema. Parlem un moment del que va passar ahir, perquè és molt gros el que va passar ahir, recordo. Vam empatar 3 a casa contra el penúltim classificat, que és el Granada, que recordem que el Granada ja no té ni Brian Zaragoza, que era l'estrella. Moltes alegries, Brian Zaragoza. Sí, a fora del camp. Està molt desubicat a Mònica, aquesta persona. He vist molts vídeos. Jo crec que l'any que ve està jugant al Betis, ja. Bueno, no està mal, però en tot cas, el temps que estigui allà a Mònic ens donarà, com va dir el Joel, Joaquín a la Fiorentina, Iago Aspas a Liverpool, Reyes a l'Arsenal, Vaquero a Austràlia... Tevez al Manchester City. Agüero al Manchester City. Però tot això amb un idioma molt complicat, com tu saps, clar. Que és l'alemany, encara ho fa tot més difícil. Però si sapigués anglès... Però és igual, perquè el rotllo és que ell, quan els vídeos aquests que va al vestidor, sembla un nen que és el seu aniversari i l'han deixat passar al vestidor. És un nen amb el bigoti. Sempre donen la mà molt amunt, perquè tots els alemanys són enormes.
Mas i ell dona la mà així. Va, Marta, va. Va, Rajem. Què et va semblar el partit ahir? 3-3. Partit i després hi ha temporada, que més o menys el partit d'ahir marca una mica... Vols saber la veritat? Sí. No el vas veure. No el vas veure. No el vas veure. A vegades ens passa a nosaltres i dissimulem. A mi mai. Però no el vas veure voluntàriament? Vas fer la decisió conscient de dir no tinc ganes de veure això? Estava... cap de setmana, la Carnestolta, estàvem fora. Carnestolta. Sabies que venies, eh? Estava amb la nena. Clar. Tens criatura. Estàs embarassada, també. La gent ho hauria de saber. Sí, hauria de saber. Potser no ho hauria de saber. O no ho hauria de saber. Sí, home. És una edat important, no? Però no és una edat important que condiciona la vida de les persones. Sí, ho volia fer públic. I és públic, no, Joel? És públic. Ah, no sé. Clar, és públic, és públic. No vas veure el partit, però has vist algun resum? Sí, sí, sí. Què? L'he vist repetit. Ah, l'has vist repetit? Sí, home, clar, ara em dedico això. És que és comentarista, ja sé, és que no et documentes. Sí, ja sé que és comentarista ja de tots els canals de Catalunya. Ja sé que és comentarista, ja ho sé, ja l'he vist. Si ja l'he vist, vale. Si ja l'he vist, si doncs li vaig escriure jo en WhatsApp. L'has vist en diferit, el partit? L'he vist, l'he vist. Vale. I què va semblar? I què, i què? Doncs pues el mateix que em porta semblant fa... 3 mesos, 4 mesos, tota, tota la temporada. Què tota és? Què és? Tota la temporada. Adjectiu. Un adjectiu per definir-ho. Un adjectiu. Lamentable. Sí. Pots dir lamentable. O dos adjectius, no, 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 no. Seria diferent. Lamentable. Decepcionant. Trist. No, ja no és decepcionant. Ja no és decepcionant. És que ja ens hem acostumat, no? O sigui, a mi ja em fa la sensació però que és, bueno, un mes. Però estem a 8 anys de la Champions, eh? Sí, a veure què dura. Bueno, lo que duri. Però, i tu, si ara jo et digues en què falla el Barça, m'ho sabries diagnosticar? O sigui, és Xavi 100%? No. Segur? Jo crec que no. I fixa't no? Que jo crec que és, segurament és una suma de tot, però que ara mateix, Xavi, ara mateix, per mi, està sent el perjudicat més gran. Bé, això m'interessa. Per què? Com pot ser, això? Jo crec, perquè... Per què? Home, doncs, ara ha dit, no, jo me n'aniré a final de temporada, sí. A final de temporada, o fins a final de temporada els jugadors reaccionaran, això canviarà, no. I s'està veient que no. I ara el que està sortint, la imatge que està sortint més tocada és la seva, jo crec. Sí. Però una cosa, Marta, quan per exemple, toca pressionar, no? Que perdem la pilota al mig del camp, o més endavant del mig del camp, i veus... Jugadors que salten i jugadors que repleguen. Jo crec que... O quan hem de marcar... quan ens agafen un contraatac, pilota llarga a l'esquena dels centrals i veus que la defensa no està en línia, que és està com cordeu, escalonada, no? Sí. I estem trencant tots els foros d'això possible. I alerta, sí. Perquè ho havien treballat. Però això no és una cosa, una mica d'entrenador? Aquella setmana. No és una mica d'entrenador, aquestes coses? Sí, però jo crec, també crec... O sigui, és un treball que això l'entrenador treballa, que això s'ha de treballar, que això... El jugador ho ha d'interioritzar, però jo crec que la idea que té Xavi de jugar a futbol no és pels jugadors que té. Ah. Tenir un problema... Tu creus que ho treballa? Home, jo vull pensar que sí. O sigui, tu quan em mires al camp dius aquest no, equip no, està treballat? No. La idea que té Xavi per jugar no és... Però l'entrenador... Però la feina de l'entrenador no és adaptar-se també a la plantilla que tu tens. Té jugones, pots tenir jugones i grans jugadors... però no ser un bon equip o un gran equip. Però tu no creus que Pedri, és que ho hem comentat alguna vegada, Pedri, Gundogan, Frenkie de Jong, ho voldria Josep Guardiola i podria jugar exactament el que vol? Bueno, no ho sé, tio. Vols dir que si Josep Guardiola hagués volgut... Gundogan. No l'hagués deixat anar? Però nosaltres hem vist jugar Gundogan amb Guardiola. Sí, i jugava, era l'hòstia, però i ara els números de Gundogan aquest any són millors que el City, eh? Però el rendiment no. Home, Gundogan no, jo no assenyalaria Gundogan. No, no, perquè ha jugat amb Barcelona. Per mi tenim un problema a les dues àrees. De defensar i de marcar gols, bàsicament. Després ja entrem a la pressió, que no, l'equip no sap anar conjuntament. Després entrem en que hi ha molta separació entre línies a l'hora de defensar i d'atacar. L'equip no viatja junt. Tant... Això es treballa, òbviament, i no es veu treballat. No es veu treballat. Però jo crec que I també... I això és culpa. Sí, però els jugadors són els que juguen al camp també. Però després et dius a les àrees. Podem ficar noms a les àrees? Home, per exemple, Koundé està sent un desastre últimament. I per què juga? Això ja... Jo sóc la primera que estic dient a totes les tertúlies que Koundé i Lewandowski han d'anar fora. Fora, eh? Fora, aquest estiu fora. Bueno, de moment a la banqueta. Jo també crec que han d'anar fora aquest estiu. Sí. Koundé és una... Bona sort. I tenen un sou estratosfèric. Però Koundé és una de les vendes més clares, si es pogués vendre, sí. De la primera... Sí, però està deteriorant a cada sí. Partit... Ja. Sí, però la meva teoria és que els secretaris tècnics dels equips de futbol no miren gaires partits. Del Barça, Deco no ha vist... Deco no ha vist molt. Deco li ha passat, segurament, a l'Horta, que i és carnaval, però no perquè té una nena. No perquè té una nena, Deco, és carnaval, i no l'ha vist, sinó perquè ell ha anat, evidentíssimament. No, ahir estava corrents, no?, la marató, la mitja marató. El Deco? Saviola va córrer. I Deco no? I Salvador, i Deco. Ojo, eh? Deco corrent una mitja marató. Saviola, siguent el teu ídol, podria ser... d'infància. Sí, jo porto el 7 per Saviola. Ah, sí? Sí, perquè m'agradava molt.
Bueno, m'agradava. A veure, va arribar al Barça, el veia petitó. A mi també m'agradava molt. M'agradava, m'agradava. Ens el van vendre molt bé, des de Mundo Deportivo, van fer un vídeo amb els millors gols a River Plate. Això és el que fan, veus, els representants. Fan vídeos i envien als clubs els vídeos. No fotem, home, no fotem. Home, això futbol femení, fins ara era així, home. Amb tu feien? No, a mi no. Ah? Bueno, però en futbol femení... Tu no, eh? No, però amb jugadores estrangeres... Per exemple, Marigol. Ah, no sé, jo no sé de Marigol, perquè a mi em va agafar molt jove. Però jo he tingut companyes... Hi havia vídeo, eh? Hi havia vídeo, eh? Magí, jo he tingut companyes que han fitxat als clubs perquè els representats han enviat vídeos. Digues algun nom. No, però no, bueno, no les coneixereu. Però, sí, per exemple... No. Nosaltres tenim una cultura increïble del futbol. Sí? No, tu no, Andreu, però jo sí. A veure, no? Digues. Sí, Genoveva Añoman. Genoveva, sí. Sí? Genoveva. Monàrquica, era monàrquica aquesta. Genoveva, es deia? Genoveva Añoman. On era? D'on era? Genoveva. D'allà, no? De per allà a Europa, no? De Sud-amèrica. No, sí, no, era de Sud-àfrica o de Ghana o de por ahí. La Genoveva? Genoveva. Has dit, perdona, has dit Sud-àfrica? Vaig a buscar-la. O d'allà perquè era de color negre? Sí, correcte. Va, no, Genoveva, què? Seria una colònia... No, no. Genoveva... Genoveva... Sí, estem buscant. Sí, Añonman. Añonman. Genoveva, Añonman. Sí. Guinea Equatorial. Clar. Tu és... Per això es diu Genoveva. Després hi havia una altra que es deia Frani, Francisca, no sé què... Òrdega, Francisca Òrdega. I vosaltres us arribeu... Trunyos. Tu arribaves allà... primer dia temporada, entrant-nos per temporada, i t'arriba una estrangera que l'han fitxat perquè... Per un vídeo. Però Giovanni es va fitxar així. Sí. Giovanni bo, perquè no? Va arribar un VHS en aquella època. Un VHS. No, és que en aquella època és com el futbol femení fa 10 anys, o fa 5 anys. Clar. O sigui, això estem als anys 90. Home, doncs s'ha anat ràpid, eh? Però, una cosa, tu has jugat amb jugadors de dir... Sí, home. Trunyos. Trunyos, eh? Sí, eh? Sí, home. I de quedar-te al final d'entrenament a fer control pass. Amb aquesta persona, eh? Amb aquesta persona. Ara tu creus que ja no passa això? Al Barça no. Al Barça no. Home, no. Al Barça no li arriben ni als jugadores dels clubs. Els clubs on has estat tu, no passa. No. És segurament l'esport on hi ha més diferències, diguéssim, en la mateixa lliga, de lo bones que són unes i lo... Dolentes que són les altres. Sí, segurament. Sí, no? Sí, eh? Més coses, tinc per preguntar. Tu saps per què ens fan tants gols aquest any? No pot ser només per Koundé. Està parlant del Barça masculí. Ah, sí. Dic, no, si al femení no li fan gol. No. Femení no podem dir res, perquè és que... Jo tinc una proposta. Per què no fan algun partit que vagi el femení a Montjuïc a jugar? Mira, vull fer una pregunta. Com si ara el masculí jugués contra el femení, quin resultat creus que hi hauria? Pregunto, Andreu, rapidíssim. És que, sí, home, sí. Si vol... Perdona'm, però és que ella... és de cunyat aquesta... Perdona, minut 1 de programa, homes trans jugant a futbol femení, tema que has introduït tu. No és el tema més cunyat que es pot treure amb una futbolista. No, no és gens cunyat. No, perdona, és un tema pràcticament filosòfic. Espera't un moment, sí, filosòfic. Sí, és veritat, eh? Ella m'ha comentat... Tu ets un trencallances. Ella ha comentat... Calla un moment, Joan, una estona. Home, trencallances. Ella ha comentat que perquè el femení... boníssim. Que perquè el femení no va jugar al lloc del masculí, vas a dir. Sí, clar. Vale, doncs la meva pregunta era si el futbol femení, el Barça, pot competir contra algun equip de primer divisió masculí. L'única pregunta era aquesta, que és el que proposava ella. Clar, tu m'has preguntat si ara fem masculí del Barça contra femení del Barça, què passaria, no? Sí. Tu, a tu t'agrada guanyar... Sempre. Sempre? Jugant malament, donant pena, fent pena? Futbolísticament guanyaria el Barça femení. Sí, eh? L'espectacle el donaria el Barça femení. Doncs m'interessa molt, això. Jo, de resultat... A veure, 90 minuts, físicament, segurament... Però de joc el ficaria el femení, eh? Que guapo. Sense cap dubte. Que guapo. Una vegada la Serena Williams va dir que ella perdria contra el número 100 de l'ATP masculí. I és la millor tenista de la història. Sí, sí, però bueno. És que són realitats. És absurd. Sí, sí, sí. Sí. Però bueno, però està... Això és absurd. Però la reflexió... Em sembla bé, però és absurd plantejar-se això, perquè ningú... Perquè no es fa això en esport. No es fa, no es fa. No és el corfbol. El cos. El esport mixto. I el frisbee. El frisbee. I el del Harry Potter, allò. El Quidditch. Parlant ara que estàvem parlant del femení i del masculí, però tu creus que Jonathan Giraldez podria, per exemple, entrenar al Barça masculí? Sí. No hi ha cap diferència a l'hora d'entrenar, eh? No. Hi ha salts d'aquests, que un entrenador que ha estat bastant amb el femení va al masculí, o ja no que ha estat gaire, bastant no? al masculí va al femení? Ha passat? O sigui, no hi ha aquest canvi? Mm. Vull dir, alguna cosa... Ara em pilles, eh? Hi ha alguna cosa que sembla que si dediques al femení només pots... Ja, només pots estar al femení. I a mi m'ha semblat com... Diria que sí, eh? Diria que sí, que ha passat. Que han fet el salt. Però molt comptades vegades. I hauria de recordar qui era. I com és? Home, de masculina a femení segur que ha passat. Sí.
Però no, sí, no deprimir d'ell, però potser... Però sí que els entrenadors, de, que són tios, que entrenen a futbol femení, normalment sempre... S'especialitzen. Sí, no? Sí, estan clar, com si encasillats allà. Però si s'especialitzen sí, vol dir que hi ha una diferència. Però jo crec que no se'ls dona l'oportunitat, tampoc, segurament. Va. Tu l'has tingut, no? El Giraldez, no? No. Ni el Lluís Cortés, tampoc. Tu vas tenir el Llorenç. El Llorenç, sí. El Llorenç. Va, què fa el Llorenç, ara? Està allà al Barça. Està dins del Barça. Està dins del Barça. Està dins del Barça, em sembla. Oi? Està dins del Barça. Qui, per, tu qui, hauria, qui ficaries ara en lloc de Xavi? Qui ficaries? Està pensant, eh? Per la gent que està a casa. Que ah, sí, clar. No, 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 no però també m'està veient, no, la gent? Va, perquè hi ha Spotify també, però és igual, no passa res. Vale, estic pensant. Spotify, estic no, pensant. No, home, sent realistes... Guardiola. No, Marta, sent realistes amb el pressupost que tenim. Clar, és que és, clar, és molt Klopp, complicat. A Klopp no el podem fitxar, per exemple. No, ni a Xavi Alonso, ni a Guardiola. Ni... Ah, això mateix. Llavors, Guardiola, aquí... Com que no? No. Guardiola no. Guardiola, la teva teoria és que el 2025 ve de fer secretari tècnic del Barça. A mi això em va arribar sí, per una... Em piqué de president, absolutament no? Absolutament delirants. Us posa catxondos? Sí, idea clar, catxondíssim, però no... Director esportiu, Guardiola? Sí, Manel, el que vulgui. El que vulgui. Li dono el club. El que se li dona pitjor és fitxar, no? Realment. Sí. L'única cosa que no fa del tot bé... O però sap rodejar-se de gent molt bona. Això és veritat. Sí. A diferència llavors, segurament, ell seria la cara visible, però... L'equip que tindria... Igual que molaria és que vingués a Guardiola, però amb el Chiqui, el Soriano, clar, tota la... Tota el Jeque, amb els diners, les 25 persones... I amb el Jeque, Xavi de segon. I amb el Xavi de segon. I Guardiola d'entrenador sí, molaria sí, més. La cosa és, qui ficaries d'entrenador? Així, sent realistes, amb els noms que han sortit, t'agrada més, per exemple, un Flick, un Nagelsmann, o t'agrada més un Pirlo, que ha sortit crec... també Pirlo, o Thiago Mota, alerta aquí. No, jo crec que Flick... que mai sé com es pronuncia, si Flick... Bueno, no, Flicker és el de la web. Flick, no, ja, Flicker, sí. Flicker és el de les fotos, no? Flick, no? Flick. Tal qual. Jo crec que econòmicament, futbolísticament i amb tot el context, seria dels que més encaixaria. Ah, sí, eh? Dels que estan al mercat és el millor que hi ha. També és veritat que em sembla que aquesta persona era seleccionador d'Alemanya i se li van rebotar els jugadors, entre els quals Gundogan i Ter Stegen. Ah, sí? Però bueno, són dos transferibles, no? No, Ter Stegen no. Home, Ter Stegen no, eh? Que tu has vist... Home, si l'Iñaki Peña... I qui fiquem? Hans-Dieter Flick, eh? Del filial. Arnau Tenes. No, no hi és, Arnau Tenes. Ja, el fitxem un altre cop. No, vale. No. Va, em fa molta gràcia, perquè tenia una pregunta, clar, jo no sabia que estaves embarassada i tinc una pregunta que diu tu ara podries tornar a jugar a primer nivell? M'ha agradat molt ara llegir aquesta... O sigui, tu t'has retirat al 100%. Sí. Força jove. Molt jove? Per què? Estava molt saturada, ja. Ja estava fet tot el que havies de fer. Sí, estaves forta. Vaig debutar... Amb 14 anys, de fet, a primera divisió. Hòstia puta. Clar. Amb 14 anys? I amb l'Espanyol? Amb el Sabadell vaig arribar a jugar i amb l'Espanyol ja em vaig quedar primera. Amb 14 anys? Però ja hi havia senyores. Sí, de fet, vaig debutar, que ara ja ho puc dir, però vaig debutar amb fitxa falsa. Ai! Epa! Com a les discoteques. amb el DNI... DNI fotocopiat... No, per què? Per què? Recordem que és la persona que ha dit per mi l'important és el que posa el DNI. Sí, sí. Recordem que això ho vas fer amb l'Espanyol. No, amb el Sabadell. Perquè tot quadra. Sabadell, que és l'Espanyol del Vallès. Aviam, digues, què va passar? No, que... ara no sé com està la cosa, però abans no podies debutar a primera divisió fins que no tenies una certa edat. 16, poder. No, que crec que eren 15. 15, vale. Llavors van dir que tenies un any més i que... Et van fer un babangida, no?, sí, una mica. Això vol dir que eres molt més bona. Que la... O sigui, que destacaves molt... O que enganyava bé, aquesta... també, potser. No, però que realment eres molt... O sigui, joder, estaves... Sí. Sí, eh? No, la gent ha debut amb 14 anys. No, sí. He tingut molta sort, també. Vull dir, sí. I has arribat com als 32, que t'has retirat, ja molt farta de 18 anys de jugar a futbol. Vaig acabar embarassar amb 30, no?, amb 31... el 2021, sí, amb 30-31, i ja vaig deixar de jugar. Hi ha una cosa del seu currículum que mola bastant, que és que tu marxes del Barça, vens de guanyar no sé quantes lligues seguides, te'n vas tu i el Barça et deixa de guanyar lligues. T'has fixat en això? No, sí, no. Tu te'n vas a l'Arsenal i el Barça... No, bueno, si no ho sap, tu te'n vas i el Barça va estar 3 anys sense guanyar la Lliga. Clar, que les guanya l'Atlético. Perquè tu te'n vas a l'Atlético! Saps que és molt fort, això. La Wikipedia seva al revés. Que és, ell es passa molts anys jugant al Barça, no guanya cap Champions, i ara el Barça en té dues. Bueno, també molts anys jugant a la selecció espanyola, no té cap Mundial. Però una cosa, mirar, sí. Una cosa, no penses que ara justament és l'època guapa? Per ser molt guapa. Et sap greu? Fa ràbia, una mica. Ojalà hagués arribat 10 anys abans, o després, perdó.
Sí, sí, o sigui, de vegades penso, no? O que podia haver allargat més, a més, en comptes de quedar-me embarassada, yeah, podia haver allargat més i segurament hagués jugat al Mundial. I... Amb el teu talent haguessis pogut jugar al Mundial, eh? Sí, home, jo crec que sí. Jo crec... Sí, jo quan em quedo embarassada estic a la selecció encara. Vale, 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 vale. Sí, jo crec que hagués tingut el nivell per estar a la selecció. I una, per una part sí que és com, ostres, quina ràbia, no? De... Clar. Però bueno, he viscut moltes coses, també, molt maques, que m'han donat l'oportunitat de conèixer gent. També que al final em quedo amb aquestes experiències i que ara, gràcies també a haver deixat el futbol o haver-me quedat embarassada, se m'han obert moltes portes de comentarista, de viure el futbol des d'un altre punt, que no l'hagués viscut. Una cosa que has fet al tema del Mundial. Tu haguessis anat al Mundial o haguessis fet com Mapi León, sabent tot el que hi havia allà? Pregunto. Complicat. És una pregunta complicada, eh? Bueno, és que només faig preguntes així, jo. Sí, sí, és molt bona pregunta, Andreu. Gràcies. Jo crec que hagués anat. Tu haguessis anat, eh? Pues mira, és molt honest per part. Sí, sí, perquè és molt fàcil dir que no. Realment... Saps el que hi havia, vull dir, saps... Totes ho sabíem. Totes ho sabíeu, i havent allò i amb el que van fer, tu haguessis anat igual, perquè al jo final... Jo crec que sí. Un Mundial és... Perquè tu hi has estat amb, abans de Jorge Vilda? Amb Quereda. Que aquest era com... Aquest era trunyíssim, sí, no? Aquest sí que era... Aquest era ja directament un senyor antic. Gran, sí. Antic, gran. Ja. Un senyor que... Eufemismes, tota l'estona... Veterà. Tota l'estona eufemismes, eh? Veterà de guerra. Vinga, i us deia les soldades, les guerreres, us deia alguna cosa així o no? A mi em deia... Com ens deia nosaltres? Les polaques. Les polaques. Perquè éreu catalanes, eh? Polaques. Bueno... Bueno, sí. Ara m'acaba de venir cap el vídeo aquell de La para con los pechitos. La para con los pechitos. L'has vist o no? És un vídeo increïble. Perquè... No l'he vist. Sí, és un comentarista. La pilota li ve a una portera i la portera, en lloc d'agafar-la per les mans, la para amb el pit i el comentarista diu con los pechitos. És un vídeo d'ahir, eh? Sí. O la setmana passada. Del TikTok. Potser no, potser fa un any. Que sí, però vull dir que no és de fa 30. No, és de fa 30, és de fa poc. És però busca'l perquè no, fa moltíssima però gràcia. Encara hi ha gent així, vull dir, és que no ens ha de sorprendre. No, però no sembla que el comentari No. Jo ho fan tan natural. Diu los pechitos. No, té un lapsus. Jo crec que té un lapsus. Jo crec que no vol dir pechos. Jo crec que no vol dir pechos. No. No vol dir pechos, però ho empitjora. Con los pechitos. El diminutiu no és com millora. Dir, en lloc de vol dir negre, dir negret. I llavors ho empitjores encara més. Escolta, amb el... aquesta temporada que porta Alexia Putellas, que molta lesió, que potser no acaba de ser la jugadora que és i que vol una renovació, diuen, parlen, a 1 milió d'euros per temporada. Oh, i sabent quin pressupost hi ha al Barça, tu la renovaries o la deixaries marxar? Uf. És una altra pregunta complicada. Amb aquest plantejament que has fet tu? Bueno, és el plantejament que hi ha. No, però jo no sé si és veritat allò del milió d'euros, eh? Vale, doncs fem... Segurament voldrà més. Més diners. Més del que cobrava, però és que tenia un contracte d'abans de guanyar les pilotes d'or. La pilota d'or. Dos pilotes d'or. Dos pilotes d'or. I vale. Llavors, perdona, no me'n sentiria una. Llavors, sí, un moment. Però un moment. El seu rendiment ara tampoc és el de les pilotes d'or. Amb la lesió, òbviament... Tu la renovaries? Té més gra, és més... Perquè ella diu que té ofertes d'Estats Units de més d'un milió. I les té. Llavors, tu li diries... Però a Jonathan Giraldez ha passat això, no? Que ha tingut una oferta de l'hòstia de Washington, no? Han dit. Washington. 5 vegades més, no? 5 vegades més. Wow. Llavors, joder. Tu faries un esforç per això... O intentaries blindar altra gent o fitxar altra gent més jove, perquè potser Alexia ja no et donarà el que t'ha donat. Jo crec que el club ha de saber on pot arribar, i aquí ja és decisió de l'Alexia si ho vol acceptar o no. Òbviament, ella voldrà més del que li doni. Però tu creus que Alexia donarà millor rendiment que anys anteriors o ja donarà un pitjor rendiment que anys anteriors? Jo crec que és molt difícil que torni al seu millor nivell. Per tant, estarà cobrant més, donant un rendiment inferior. Si ho veus així, sí. No. Però això a vegades passa. Sí, però perdona, el contracte que li han fet a Lewandowski és exactament això. Sí. Bueno, cada any cobrarà més. I què diem de Lewandowski? I què diem de Lewandowski? Quedarà fora. Sí. I fins i tot el contracte de Messi, no? El que passa que... Arribes al final de la carrera és quan cobres més, si tens una carrera d'aquest tipus, que t'estàs en el mateix club. Com un premi. Sí. Hem d'entendre també que l'Alexia no és Lewandowski. Vull dir... Jo crec, o crec que la gent la veu com una jugadora de club, no? O sigui, sí. Alexia és identitat Barça, sí, és club, és Nike, és... És una icona. És una icona. Sí. Llavors, sí, tu creus la que situació una... és molt diferent. El que passa que una icona era Messi, també, i el vam deixar marxar. Eh? I tenim una icona nova, eh? També, és l'Aitana. Sí i no. I és la, sí, que, no. Acaba, és la que acaba de guanyar. Sí no. La veus menys icona? La veig menys... Com ho diria? Ja sé que és cruel, però vull dir, això... No. Esportivament està claríssim.
l'Aitana ara mateix és la número 1. Però per, en temes de publicitat, de màrqueting... Sí. Ah, això pot ser que li passi. I atrau molts diners, també. Clar, però estem jugant a futbol. Vale. No, no, però això és important. Tio. A mi em fa la sensació, per exemple, amb el poc que sé, que la Graham Hansen és una tia que és boníssima. I ningú li reconeix. Però com que sí, no queda bé a càmera, segura, per dir-ho d'alguna manera així... Sí. És una tia que no li foten ni cas, als mitjans. Però amb una tia que és increïble. Sí, bueno, passava, no és, no és catalana, sí, no? No, però, bueno, això... però Nike, vol dir marques a nivell mundial. Li passava una mica a Iniesta, no, també? Si, si Iniesta hagués tingut com més carisma... Però highlights els té els millors, la, sí, la Graham Hansen. És que per mi és la millor. Per tu és la millor? Millor del món? Sí. Sí, sí. Sí, la més diferencial. Tècnicament. Sí, és veritat que després amb la selecció no l'acompanyen els resultats i tot, però tècnicament, tàcticament, per mi és la jugadora més diferencial del Barça. Mm. És important, això. És un titular. És un titular. No és, llavors vol dir que no, no és l'Aitana. Perquè... No, jo sempre ho he dit, que Hansen és la jugadora que menys reconeixement mediàtic se li dona i mai està nominada a premis individuals i és la que més ho mereix. I això és per un tema de selecció, tu creus, eh? Bueno, clar, la selecció influeix, però també al final és el que dèiem, el màrqueting, la imatge, és una jugadora que... No té gràcia parlar, no té... Saps? Vull dir, no, no és... I al final tu veus a l'Alexia, clar, l'Alexia és mediàtica. Bé, i la Rapinoe, sí, jo no en sé tant, però tinc entès que tampoc era quan era tan famosa la Milna. O la Morgan, igual. Alex Morgan, el mateix. No eren tan bones futbolistes. No. O sigui, la, són bones, la, però no la imatge, el màrqueting... La Marta, la brasilera Marta. Uau, que ja era una passada, eh? La Marta era molt bona. Molt bona, eh? Sí. Més que la Rapinoe. Sí. És la primera gran estrella del futbol femení. Més que la Rapinoe, eh? Sí, més que la Rapinoe. Sí, sí. Tenim les cuixes. Escolta, m'ara hem comentat... Bueno, el Joel... No. Sí, ja està, ja està. Pechitos. No, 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 no ho he dit en cap cas. Ho diria que t'ho dic com, sí, com dius d'un... Com en Belmany, com en Belmany. En Domingo Belmany. Sí. En Domingo Belmany. No, home, no fotem. Ha quedat no, però si jo entès perfectament... No, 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 és que no, és que vaig molt amb cuidado. He entès perfectament no, el que volies dir. Tothom, el Magí em fa gràcia perquè cada vegada... No, que vaig cagat, tu. Ho hem entès, eh? No vull liu. El Magí cada vegada que està opinant diu, jo no en sé gaire, però... Sí, sí, estem tots aquí. Els bessons de Roberto Carlos. Quins bessons tenia Roberto Carlos? Ah, sí, sí, sí. És això el que volia dir. Les cuixes, això. Que tenies una palla amb els bessons de Roberto Carlos. De Roberto Carlos. Què era, a vuitens que la vas... Assecar? A la Rapinoe. Rapinoe. Quarts? Era vuitens o quarts? Vuitens o quarts, sí. No quarts, quarts. Jo crec que... Jo diria que... A darrere teu diu vuitens. Vuitens. Ho està dient la seva parella. A l'analista diu que vuitens. Tens la samarreta, però, de Rapinoe? Sí, està a casa. La tens a casa, oh, eh? Sí. Signada? No, suada. Vale. Suada? No l'has rentat? Sí, sí, clar. Ah, una cosa. El Joel ha comunicat ja a tot Catalunya que estàs embarassada, però del primer embaràs... Estava jugant al Real Madrid, com has dit. Llavors, no, què va passar? No et van tractar bé. No et van tractar bé. Bueno, va passar que estava en un moment que no estava jugant gaire bé. Tenia... No quadrava molt amb l'entrenador. L'entrenador semblava que anava a seguir. I vaig dir, pues... Pues què? Pues em quedo embarassada. Pues bé, ben fet. Miro per mi, per el meu futur, i em quedo embarassada. Llavors, et quedes embarassada, ho comuniques i... Em renoven un any. Perquè és per conveni. Sí. Oi, si quedes embarassada... Epa, és bo, això? Sí. Ah, o sigui, ei. Sí, ei, però després... Però tu no pots. Però espera't. Clar, espera't. Però després... Clar, clar. Espera't, llavors, aquell any, pel que he pogut llegir, és que ni fisios, ni no, metges, res, ni res, ningú s'interessa pel teu estat, ni com portes l'embaràs, i senzillament però et diuen... No, no sé si puc parlar d'això, eh? Saps que m'han fet firmar una clàusula, que no puc parlar d'aquest tema. Disculpa'm, però n'has parlat a molts puestos. Sí, però sí, me la van fer firmar fa dues setmanes. A la clínica Quirón. Ah, bueno, bueno, és igual. No. Una advocada m'ha dit que no poden fer-ho. Escriu aquí, fer no parlis, escriu aquí. Ho transcriveixes, no? ChatGPT, vale. Vale. No, sí. Que... No, sí, que sí, que sí. Que l'advocat m'ha dit que això que he signat, que no em poden obligar a signar això. Va signar malament, a més o menys. Què va passar? Res, que no... Jo era part de la plantilla, en teoria havia de reincorporar-me després de la baixa de maternitat i no tinc notícies encara dels fisios, dels metges... No et vas reincorporar? No. Sí, literalment t'abandonen ja quan estigui. Sí, jo els abandono també. Sí, sí. Hi ha ghosting? Bueno... Vull dir, pots anar a recollir... Vas a recollir les coses de la taquilla, almenys? O me les vaig emportar. Quan vaig anunciar que estava embarassada, me les vaig endur. Però i jugadores? I vas dir que la gent de la plantilla tampoc, jugadores, no... Sí, però això és normal. Tu, en un equip, hi ha gent que no... Sí, tampoc vas allà a fer amics, no? No, bueno, exacte. Però escolta'm, fins a quan tenies contracte, tu? Fins quan? Jo tenia contracte fins al juny del 22.
fins al juny del 22. Sí. I et quedes embarassada quan? Més o menys, eh? Per, o sigui, el novembre... Del 21. Del 21. Novembre del 21 i... I renoves fins al juny del 23. I tu no apareixes per la verbal de Bebas ni un puto dia... Bueno, vaig anar un dia, un parell de dies a veure un partit i ja està. I ja està. I s'acaba el contracte, te'n tornes cap aquí... Però tu... I... Hòstia. Ah, mira. La meva pregunta és... De fet, jo em vaig venir aquí, jo no em vaig quedar a Madrid. Vaig venir aquí, bueno, quan em vaig quedar embarassada... Ah, que no estaves ni a Madrid. I no, no, perquè estava allà sola... Sí, perdona, t'ofereixen anar a les tardes? Sí. Oi? És que ho he llegit i m'ha fet un... Bueno, com? Ha sigut bastant... Com? He quedat perplex. Anar a les tardes, eh? Digues. Jo em quedo embarassada, li comunico a la fisio, li comunico a la doctora i li comunico a l'entrenador. I llavors, a partir d'aquí, me'n vaig a casa. Amb la meva família. Uh-huh. I... Casa teva aquí, a... Sí, a Barcelona, a Barcelona. Uh-huh. I... Clar, jo havia comunicat això a modo de top secret. O sigui, no podia sortir ni del cos tècnic, bueno, ni de l'entrenador, ni de la metge, perquè era secret professional. Vale. Doncs el dia següent d'arribar a Barcelona em truquen del club de recursos humans. Hòstia. Ei, que l'entrenador ens ha dit que estàs embarassada. I dic, com? No pots. Vull dir, a veure, ja comencem malament. Hòstia. I res, em van dir això, que l'opció que tenia era o... que a veure com ho feien, perquè clar, jo no podia... Tenien fitxa de jugadora, però ja no podia seguir sent jugadora, que l'opció que em donaven era anar a les tardes... És increïble. Amb el filial o amb els equips del futbol base de la cantera, pues, ajudar els entrenaments... Donar petos. A... Sí, a recollir pilotes... És increïble, eh? Una jugadora professional del primer equip... Del... Clar, en cap moment m'ofereixen, no, tu has de seguir venint, clar, et posem un entrenador personal o un fisio o tal, has d'entrenar... No, no. La meva pregunta és 100% des de la ignorància. Tu tens companyes conegudes, companyes de professió, que els hagi passat un cas similar, o sigui, que es queden embarassades, o allarguen la carrera i siguen després, hi ha gent que recupera el seu nivell? O sigui, com clar, és que aquest és el tema. Jo crec que també al club, i no és per excusar-lo perquè no tenen excusa, però això li ha agafat molt no de noves. No s'hi havien trobat mai. No, no s'havien trobat mai. No. Eh? I llavors el conveni col·lectiu... Per exemple, només posa estipulat que si et quedes embarassada t'han de renovar un any més. No posa que has de tenir dret a seguir entrenant o t'han de posar perquè un fisio. No posa res d'això. Casos de... Clar, hi ha una noia que es diu Alarilla que es va quedar embarassada més o menys un mes o dos abans que jo al Levante. Vale. Però clar, el seu cas és totalment diferent. Al final, el Levante també és un club molt... molt familiar. És familiar. És molt... modest. Molta més tradició de futbol femení, també. També. La van cuidar. Sí, sí, ella va estar entrenant amb una entrenadora personal amb un fisio allà... Vull dir, clar, és molt diferent. És una decisió molt... Que clarament, molt arriscada. Evidentment, els homes no s'hi troben, els homes futbolistes, que és una cosa com que les dones futbolistes entenc jo que moltes vegades han de renunciar a la maternitat i que tu l'aprens des de... Una mica el que deies abans, ja he tingut la meva carrera i assumint una mica que s'acabava. Sí, de fet, va ser una decisió molt difícil. Tampoc va ser fàcil, perquè jo sabia que segurament si això passava jo havia de deixar la meva carrera esportiva. Era molt probable. Des d'aquesta probabilitat... Era molt probable, bueno, perquè jo estava a Madrid completament sola. La meva família estava aquí, la meva parella estava aquí, tots tenien treball, llavors... Què volia? Vau quedar el dia que et va deixar embarassada. Sí, això sí que ho va fer. El Club Malasanya. Van anar al Club Malasanya... Ja. Perdona. Sí, vam quedar aquell dia. És seva, sí, sí, és seva, nena seva. I res, jo sabia que era molt complicat perquè estava sola completament a Madrid. Sí que és veritat que quan em quedo embarassada em planteja, no?, la meva parella, la meva mare, fins i tot, de dir, no, jo demano una excedència i vinc amb tu a Madrid i tu segueixes entrenant, però al final és molt complicat. I tu creus que ara passaria igual? O han canviat? Ja, potser és un precedent, no? No fa tant, eh? Però tu estàs en una moguda judicial, ara mateix. No, ja està, ja estic. Perquè abans deies, no sé què, una advocada... Sí, perquè... He hagut d'ajustar ara uns temes legals que hi havien i m'han fet signar com un paper dient que no parlaré malament del club. Aquest tema ja està. Pues aquí ho tenim. Sí, ja està. I l'advocat ha dit que no et poden fer signar un paper de confidencialitat perquè és loco, també. És boig. Guardes alguna cosa de Madrid a casa? Sí, samarretes. Samarretes, eh? Sí. Samarretes. El Madrid no té ni de conya la implicació institucional amb el futbol femení que té el Barça, no? No. Saps més o menys a nivell de pressupost com està la cosa? Sí, el Barça em sembla que té 12 o 14 milions, no? I el Madrid em sembla que té 7 o 8, una cosa així. Sí, és el segon club, en pressupost. És el doble. Sí, però gairebé el doble. Sí, però gairebé el doble, però és que el Madrid porta només 3 anys. Bueno, el Barça porta... Molts no és anys. Poc, eh? Porta sí. Molts anys. Sí. Però tu creus que allà, tu, pel temps que vas passar allà, tu et va donar la sensació que allà tenen cultura. Intenció que importa, de fotre-li quartos allà i tal. No, sí, quartos segurament,
perquè quartos tenen i quartos foten, però per mi està a les mans equivocades el club femení, bueno, la secció femenina. Ah. Mm. Bueno, no podies parlar malament del Madrid femení, però bueno. Doncs Déu-n'hi-do. Sí, clar, clar, és que molt agraïda, molt agraïda, el Florentino, molt agraïda. Última, el va saludar? Sí, mano con mano. Mano con mano, eh? L'has conegut, el Florentino? Sí, clar. Sí. Dóna la mà forta. Tinc dubtes de si era ell o el seu doble. Té un doble, no? De Polònia. No, no t'estranyi, que... Última pregunta. Ah, semblava de plàstic. De cera, sí, no? Sí, de cera. Sí. Última pregunta i anem a la secció del Magí. T'agradaria formar part de la secció del Barça femení d'alguna manera? O sigui, sí, sí. T'agradaria? Sí. De què et veus? O sigui, en què podries ajudar, tu creus, a la secció del futbol femení? No sé, potser d'enllaç amb jugadores o de, fins i tot de fitxar, vull dir... Sí? Sí. Et veus, eh? Sí, m'agrada. O sigui, m'agrada. El que no m'agrada és ser entrenadora. No m'agrada estar a primera línia. Ho veig molt complicat i ja. no m'hi veig capacitada per assumir... Massa estrès, no? Massa... Ja. O sigui, un rotllo el que està fent el Cric, el Bojan... Correcte. O fitxar, dit, eh? Vale. O Deco, eh? O sigui, tu el que vols és estar allà trincant i no fotre ni el huevo, no? Sí, perquè Bojan què està fent? No, Bojan està ajudant els Bojan nanos... Bojan està d'enllaç amb els jugadors cedits. No sé. Amb els cedits. Per exemple, va cuidar... Doncs, va és el contacte directe. Molt... Eric García... Pablo Torre... Crec que quan fan la reunió que ha estat a l'estat... Hi va. No li deuen fotre ni zorra, però estan el Juste, el Masip, el Deco, no sé què, i el Bojan allà. I el cunyat de la porta. Però aquest no té càrrec. No, però bueno... Tanquem. No vas bé per entrar a l'organisme. Tanquem. Ara no és el moment. Hauràs d'entrar amb el 4. Tanquem la secció de la tertúlia i anem a la secció. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García. Justament parlaves de Bojan Krkić. Sí. Krkić. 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 I que quan va venir, ell ja estava oficialment retirat del futbol i li vam fer una secció que era com possibles feines que com a exfutbolista ell podia fer, no? Les típiques feines que fan els futbolistes. Doncs justament el mateix t'hem preparat a tu. Llavors serien possibles feines que tu, com entenc ja oficialment exfutbolista, pots dur a terme. Algunes són les típiques feines que fan els futbolistes, doncs en el teu cas adaptades a tu, no? Com a persona. Llavors, la primera seria dedicar-te a l'art. Ah, que ho veiem sobreimpressionat. Sergio Ramos, aquí. Increïble. Veiem aquests quadres que va pintar ell, Sergio Ramos. Això ho ha pintat ell? Això ho ha pintat ell. I love you. Aquests ninots del Super Mario Ratra, saps? Està molt bé. I l'altre és un quadre que ell va decidir posar I love you i va dir això és art. Semblen les supernenes. Mira, sí. Sí que té un rotllo supernenes. I és molt artista ficar-se així, eh? Les supernenes atropellades. I el de l'esquerra... Com treballa els colors, eh? El de l'esquerra l'ha fet el seu fill. Sempre la mateixa paleta de colors, eh? Dos colors. És l'etapa cubista. Bueno, en aquest cas amb ell no li ha anat bé. El tema art... Llavors, ha fet diners, crec, amb immobiliàries i coses així. I cavalls. I futbol. Ah, cavalls, és veritat. Especula amb cavalls. Sí, de raça, no sé què. Sí, sí, és veritat. Serra. El campió del món, el cavall. Sí. És el que tinc per guardos. I Sergio Ramos, també. També. I el cavall, també, no? Pura raça. Tu tema art... Com ho tens? No? No és el teu... Saps dibuixar? Sí, home, una mica, i m'agrada pintar, però no... Ah, ojo! Que tens una mica de vena artística. Fas pintura. M'hagi ho endevinat, aquí, potser. Fas pintura. Una mica puntillisme. Tens a casa penjada algun quadre fet per tu? No. Aquestes coses que es fan ara de fer una cata de vins i pintar. Vaig a fer ceràmica, de tant en tant. Ah, de ceràmica. Relaxa molt. A Gràcia? Vas a Gràcia? Sí, a Gràcia. És que no falla. Em torno o sense torno? Sense. Sense torno. Ja està feta la peça, a mi no em compliquis. Vas a pintar. Tu pintes la ceràmica. Jo pinto. Tu només pintes, eh? Sí. El millor artista futbolista sempre serà RDT. Sí, sí. Hòstia. Ah, perdona, allò del vi pintar es diu Weingok, que és una cosa que voldria matar. Crec que diu Weingok i voldria matar el local aquell. He sentit perquè és Wine i Van Gogh. Weingok. Què més, Messi? La següent seria muntar-te un equip de la Queens League. Ara veurem aquí... Clar, hauries de fer coses com aquesta, no? Com el Romero. No sé si ho has vist, però hauries de fer coses humiliants com parlar amb youtubers. Quin seria el nom de l'equip? Quin seria el nom de l'equip? Ah, el que tu vulguis. Perquè amb aquesta disfressa... Què t'agradaria? Avui... Gerard Romero ha fet això de llançar un penal vestit disfressat de gamba. Sí. Que sempre va amb aquest tipus de coses. Que Gerard Romero sempre va amb qualsevol cosa amb el cap tapat. Que li tapi la calva. Sí. Que li tapi la calva. Sí.
Cadascú. No, es veu que no li està arrelant. No li està arrelant. És una putada, eh? No, tu ja has fet ja el tractament, no? No, ara tu estàs al Barça. Ho tenia demà la mesoteràpia. I què? Al final, no, però m'ha un operari de les finques que jo vinc a un pis de lloguer i fa un mes que estic esperant que em vinguin a reparar una cosa. Venen demà i li he dit al tio de la mesoteràpia. I no pot venir el tio allà a casa teva a fer-t'ho? Eh? No pot venir el tio a fer-t'ho a casa, home, eh? Has hagut de decidir què prefereixes. Calvo o sense sostre? He d'entrar a quiròfan. No, home, he d'entrar a quiròfan. Quin sostre prefereixes? Quin sostre fos, exactament. Has hagut de triar quin sostre, aquest. Vagi, què més? Ah, perdó. I t'hi veus o no, la Queen? T'han contactat? T'interessa? M'han contactat per jugar. Estic clavant. Perquè no... Epa! Hòstia, t'imagino els de dos, tio. M'han contactat per jugar a diversos equips, però clar, amb la recuperació del primer embaràs, ara amb el segon embaràs, ha d'esperar. Però t'agrada? Marta, tu, panxa, puc jugar, no? Embarassada, ets millor que tots els jugadors de la Lliga. I vaig fer d'entrenadora al partit de la Marató. Que el vam fer allà... Molt bé. Cupra. No, però pregunto si el format aquest de... No m'hi van convidar i em va ser una mica sí. Jo crec que ho passaria malament al principi perquè sóc molt competitiva. I llavors, quan deixes coses així al dau i... Te'n vas a casa, Cabrejaria molt. Tercera seria, obrir-te una franquícia. En aquest cas, jo proposo que montis un restaurant, però de cuina tradicional i... Si hi ha alguna cuina tradicional a Terrassa, d'on és tu, són els frankfurts. Frankfurt Vallès, que també és una gràcia. Llavors, en aquest cas, et proposo també que apostis pel futur, que és el franquícies de Tio Bigotes. Tio Bigotes, sí, senyor. Està tot arreu, eh? En aquest cas series la tia Frankfurt. Has agafat la samarreta del Madrid, eh? Sí, aquí ens ha esborrat una mica... La tia Frankfurt, llavors què faria? De tot, empanades? Fas empanades i frankfurts. Llavors tu ja fas cuina tradicional de Terrassa, que són els frankfurts. I és tremendo, això. El futur, que són les empanades argentines, la tradició del futur de Terrassa. El futur, eh? I de Barcelona, pràcticament. I de Barcelona, Què, aquí, com t'hi veus en el tema restauració? T'han ofert mai, però, ficar diners en tema restauració? Són futbolistes? No? Aquí has fallat. No passa res, no pots estar... Bueno, 3 de 4. El següent jo crec que està claríssim. 3 de 4, ja. Seria una cosa que fan molts futbolistes, que és fer-te criptobro. Ah. Llavors, per tu potser, xavals, ja timar-los amb la Teams League et sap poc, no? És com que ja... Necessites una emoció, un timo més gordo. Clar. I llavors ja et fas això. Et fas criptobro, però en aquest cas, criptosister. Hola, que catxes! Llavors, clar, t'has d'amazar, has de fer això d'amazar-te. Com estàs, eh? Usar-te gorra de visera en interiors, és molt important. És veritat. I llavors series, pues, això, una cripto... Que no hi ha... Cripto-sisters. Cripto-influencers de ties. Segur? És una cosa que no hi havia pensat. De tios sí que hi ha? Sí. Cripto-bros moltíssim. No, sí, de tios és... Aviam si és que som idiotes, està, també nosaltres. No, és que està molt lligat a la fantasia de la... Com es diu això? Hòstia, ara no sé. Sí, del... Has comprat mai? L'autosuficiència, que és una cosa masculina. Has comprat mai... Bitcoins? No. Ethereum. A casa sí que s'han comprat, però jo personalment... A casa s'han comprat. Hi ha hagut fins i tot baralles? Bueno, doncs ara ja tot Catalunya hi ha hagut disputes, eh? Escriptor. De Black, Adrià Serra ha comprat. De Black, Adrià Serra, perdó. Sí que és veritat. Sí. Aquest ha fallat també 3 de 5, de moment portes. Ara, aquest és la meva gran aposta. Aquesta sí, eh? Va, Marta. Seria treballar a Esports 3, que crec que ja hi fas coses, sí. Però no com a una feina que requereixi encara més coneixements que ser tertulià, que és una cosa que requereix molt coneixement. Molt! És una feina molt tècnica, val? És una cosa que està també molt ben pagada, perquè és molt difícil de fer, i és aquesta que és... Vale, Josep Maria Minguella, no sé si saps que en realitat és un animatrònic. Saps com els dinosaures de Jurassic Park, la primera? I es porta en comandament, exacte, no? Exacte, porta un científic. Ah, i tu series l'encarregada de portar Josep Maria Minguella a moure... Només que el mogui una mica i els ulls... I tregui la llengua, està tot el dia... Exacte, i tregui la llengua i llavors apretes un botó que és anècdota i t'explico una anècdota. La camisa oberta, que surt a la camisa. Ara has vist que va amb unes ulleres de vidre groc? Sí. Minguella va amb unes ulleres de vidre groc, que ja em sembla... És perquè li molesta. Ulleres de defraudador d'Hisenda. Absolutament ho porta escrit. Sabeu que tinc clàusula? Què vols dir? A TV3. De què? Bueno, i a Catalunya Ràdio. De què? Torna a parlar amb l'advocada, perquè... No, vaig dir... Hi ha molta clàusula, eh? Perdona, m'interessa, perquè jo no tinc clàusula. La vaig posar jo. Vaig dir que si em cridava la sotana, deixava allò. Perquè, clar, és que jo no sé, perquè... No convideu a dones, no hi ha dones a la taula, vull dir... Però tu estaries disposada a plantejar-te una secció. Una feina de col·laboradora fixa?
Bueno, o venir de tant en tant, vull dir, tampoc fa... Ja, podem fer de tant en tant. De tant en tant que vingui la Marta. Vale. Però és que som... No, vull dir, és que clar, és que a mi tant això de la igualtat... No. No pots ficar en berenjenat, però no hi ha dones aquí. No, però això de la igualtat ho dieu vosaltres, vull dir... No estic la Marta bé. Tu estàs bé, no? M'encanta perquè li estic tirant de la llengua. Sí, no, i és molt fàcil. Sembla que t'estigui entrevistant jo tu, Joel, vull dir. Tirar de la llengua al Joel crec que és l'esport més fàcil. Jo estic la Marta bé. Jo estic la Marta bé. No, és que al final, escolta, noi... Que t'ha acusat a tu de ser partidari de la igualtat. No, imagina't. Tenim més, Magí? No, home, crec que portar l'animatrònic de Minguella... No, seria increïble. Jo li demanaria el comandament. El mando. No, però sí que diguéssim, la cosa s'haurà normalitzat i igualat de veritat quan hi hagin vejestòrios senyores, també, a les tertúlies esportives. Quan estigui Imma Pedemonte. Ah, dintre d'uns anys. Hi hagi una rodera senyora Minguella. Jo crec que, escolta'm, aquest no jugo bé. Això no, clar, no ho tenim. Encara no, però espera't. Al final, són tots senyores joves. Tots són senyores joves. Senyores grans, perquè mira, això és interessant. Els agents de les futbolistes són homes o són dones? Són homes, també. També hi ha dones. També hi ha dones. Sí. Però majoritàriament són homes o està igualat? Jo diria que majoritàriament són homes. Perquè són els que fins ara han tingut les agències de representació. Clar, ja tenia els del masculí. I són aquestes agències les que normalment són les que estan fitxant o incloent la figura femenina per ajudar també. Ípala. Però senyores de l'estil allò de Minguelles, no. O sigui, senyores grans. No. Futboleres. No és veritat que no n'hi ha. No n'hi ha. Vale, tanquem la secció... No, si no n'hi ha, no te'n puc dir una. Vull dir, això és així. Tanquem la secció del Magí, obrim la paradeta de Manel Vidal i Boix. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, sí que eres un hijo de puta. Y el nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Vale, Marta, et faig preguntes de respostes molt ràpides. La majoria d'elles són tres blocs, no sé si els podrem fer tots. Comencem amb el bloc a favor o en contra. Jo et faig preguntes i tu em dius si estàs a favor o en contra del que jo t'hagi plantejat. Per exemple, com hem comentat durant tot el programa, a més d'haver jugat en alguns dels millors clubs d'Europa i a l'Espanyol, també has estat internacional amb la selecció espanyola i també has disputat, si no m'equivoco, partits amistosos amb la selecció catalana, mostrant, per cert, un cert compromís perquè vas venir fins i tot quan jugaves a l'Arsenal. Vas venir expressament. Maco. Estàs a favor o en contra de l'oficialitat de les seleccions esportives catalanes? A favor. Perfecte, següent pregunta. Ahir, l'entrenador del filial del Barça, Rafa Márquez, no sé si ho heu vist, sí, el Kaiser de Michoacán, va fer un dels tuits més increïbles que s'ha fet mai en aquesta nostra xarxa social de microblogging. Deia, hoy le ponemos la pausa al esférico porque el ovoide será el protagonista. Signe d'exclamació. Así es, hoy se juega la Super Bowl y la estrategia está en tus manos. Los momios están al rojo vivo en apuesta gana MX. Ingresa oro y entre paréntesis, solo para mayores de 18 años. Marta, ¿a favor o en contra de les apostes esportives? A favor. Avui, Gavi, jugador del Barça, lesionat, de baixa de llarga duració, ha comentat a un post d'Instagram del programa Tiempo de Juego de la COPE. Era un clip on Paco González, el presentador, conductor de Tiempo de Juego, criticava molt durament Pau Cubarsí, deia lamentable Cubarsí, i Gavi ha comentat lamentable eres tu, espavila Paco. És increïble. Marta, a favor o en contra de que espavila Paco sigui el nou càntic del nou Camp Nou? Càntic, hashtag i tot el que passi. I tatuatge. Perfecte. Entrem al següent bloc. És un bloc que l'he tatuat. Altres, també podem dir calaix de sastre. És que ets de veritat. Marta, quina és la teva unpopular opinion, opinió impopular, sobre el futbol femení? Alguna cosa que diguis de tant en tant i la gent se't quedi mirant com raro. Que no sigui una cosa que va en contra de l'opinió majoritària sobre el futbol femení, si és que en tens alguna. Bueno, ha dit que... Graham? Es diu Graham, no? Graham Hansen. Ah, sí. Era la millor. Aquesta cosa. Aquesta cosa. Home! Sí, que és bastant impopular. No, jo crec que tothom ho veu, això. Les porteres... No, però no la teva. Popular és la teva. No la teva, Joel. O sigui, no la teva. Jo la tinc claríssim. Jo no conec ningú que confongui tant el seu perfil. O sigui, que a mitja entrevista es pensi que se li està fent la pregunta. No, però ho faig per ajudar. Tens alguna altra que no sigui el de la Graham? No, bueno, que les àrbitres són molt fluixetes, però això també se sap. M'agrada, em serveix. Si no m'equivoco, com comentàvem abans, tu vas marcar el primer gol de la història del femení a la Champions i, per tant, tens la samarreta al Museu del Barça. La teva samarreta està al Museu del Barça. És que no sé si l'han amagat.
Ai, no la veus quan vas tu al museu? No, però al museu... Quan vaig jugar al Madrid crec que l'havien amagat. I de fet vaig trucar. Ben fet. Mira, Marta, ben fet. No. Perdona'm, eh? Espera. Fent-te passar per una altra persona? No, dient que no. Com el Núñez. Aquí, a la porteria. És el porter de casa. Vas trucar? Qui et va agafar el telèfon? Però estava jugant a l'Atlético de Madrid. Val. Encara no havia fitxat per Madrid. A l'Atlético no em sembla motiu per retirar-te. No. Pues no hi era. I jo vaig dir, escolta, si no la voleu, me la torneu, que és meva. La pregunta és, de l'1 al 10, quanta il·lusió et va fer quan et van posar la samarreta? Un 10. El 2014 la Federació Catalana et va donar premi a la millor jugadora catalana de l'any en un acte que l'any 2024 ha presentat Andreu Junola, el 2014 encara no. Sí. De l'1 al 10, quanta il·lusió et va fer? Millor un 10. Jugadora catalana. Un 10, aquella cala és l'hòstia. Marta, com dèiem abans, tu t'has retirat relativament jove. Ets del 91 i et vas plegar l'any passat després de jo no jugar en un temps. Veient l'estat de forma de Robert Lewandowski, que està en pitjor estat de forma que Kini el dia que el van alliberar del seu segrest, tu a Robert Lewandowski li recomanaries també potser una retirada de temps? No. Tu creus que encara té futbol a les seves botes? Sí. I Aràbia Saudita, potser. On sigui, però encara té. Perfecte. Però el Barça? Ojalà. Ojalà, Aràbia Saudita. El Barça? És que ni que sigui gratis. No, ha dit que no, el Barça no. Fuck, marry, kill. Has de triar amb qui vols follar, amb qui et vols casar i algú aquí a matar. Vale. Luis Rubiales, Jorge Vilda, Montse Tomé, actual seleccionador espanyola. Sèrio? Tia puta. Sí. Fuck, marry, kill. S'ha xupat. Joel, un moment, no va per tu. No va per tu. No. Però si el que et preocupa és el kill, està clar que hi has de però Puget ho pot... No, me'n preocupa el kill. No, clar, li preocupa l'altre. El Pac i el Merri, clarament. Clar, perquè pots matar un, però n'hi ha dos que... T'ho pot posar més fàcil pensar en Montse Tomé com Albert Rivera en perruca. Jo em follaria el Rubiales. Sí, però no ets... Calla, un moment. Què ho has de ser ella? Amb un estrapon. Però com has de ser ella? A veure. Entre els tres segurament serà és el més atractiu. Per això, tio. Vist d'aquesta perspectiva, però també seria el kill. Vull dir, és que clar... Deixem el kill amb Luis Rubiales, potser. Vale, va. Kill, matem a Luis Rubiales. No, perquè ara et tocarà follar-te o el Vilda o la... Sí, clar, clar. Bueno, és la gràcia del joc. Vale, però mira, kill Rubiales. Kill Rubiales. Vale, matem el Rubiales. Això és Mary, un tall boníssim, això. Mary. Vilda? Vilda? Sí, perquè és que enganya molt, té molts calés, tio. Et cases i et divorcies. I llavors, truco. I l'altre és una nit boja. Amb Montse Tomé. Vale. I llavors et folles a la Montse Tomé. Molt Última bé. Pregunta de la meva... del calaix de sastre. És que és increïble, aquest calaix. L'estiu passat, després del Piquito, de Luis Rubiales a Jennifer Hermoso, vas carregar durament contra els jugadors de la selecció masculina espanyola pel seu silenci o per la seva falta de suport. Vas dir, si no m'equivoco, que les jugadores havíeu tirat la tovallola directament amb ells i que us havien caigut molts mites. Continues pensant el mateix? Mm. En salves algun? No. Borja Iglesias. És l'únic salvable. Vale, últim bloc, molt ràpid, Andreu. És tot teu. Aquestes són preguntes de triar una opció. Te'n dono dues i en tries una. Barça o Madrid? Barça. Messi o Cristiano? Messi. Guanyar una Champions o guanyar un Mundial? Amb Espanya, eh? Sí, clar. Champions. Lluís Cortés o Jonathan Giraldez? Ja sé que no has tingut cap dels dos, però aquí t'agrada. Lluís Cortés. Última, Aitana Bonmatí o Alexi Putellas? Aitana Bonmatí. Toma! Doncs fins aquí. Si t'has mullat, gràcies. Molt bé. Has patit, eh? Va d'això, no? Molta gent i després demà s'ho té un titular que dirà... Bueno, però després puc argumentar les meves respostes. Qui vulgui escoltar l'argument que em pregunti. Això està així. Ah, me'ls pots donar, els arguments? Sí, però després. T'ho has passat bé? Molt. T'ho has passat bé, eh? Sí, se'm fa curt, sempre. La sotana? O els llocs on vols? Que la fitxem, Andreu. Que Estava veient aquest tatuatge. Què és aquest tatuatge? Pues, el vaig fer fa quan tenia 18 anys. Hòstia. Mm-hmm. Ensenya aquesta càmera, si vull dir el cas. I què? Què faig, com els jugadors? Sí, com el Lluís Suárez. És un altre exemple de que tu pots sortir de Terrassa i Terrassa no surt. No surt de tu. Què és? Pues és quan va morir la meva àvia, va ser dos estrelles pels meus avis i pel meu tiet, que també havia mort. Marta, i l'altre? No passa res, no passa res. No passa res. I l'altre? Jo vull saber l'altre. La papallona, pel meu avi. Era una papallona? Era una papallona. Mira, de costat. És maco perquè sí, realment. Sí. Bueno, què pot ser? A veure, portes dos cerveses, què pot ser? No, dos no. Que s'hagin vist. Però hi ha unes lletres jueves o... Sí, però posa Marta. Posa Marta en hebreu? En egipci. Ja no me'n recordo. És un tatuatge que et vas fer
tota la vegada o te l'has fet per parts? No, tota la vegada. Tota la vegada. De fet, podria posar difícil. Més estrelles, perquè després... S'ha mort més gent. Clar, ah. És com, sí, com, els mundials, com els mundials, però amb morts. Sí, però saps què? Això és perillós, perquè jo conec una noia que es va tatuar les lligues i va haver un moment que la lletra era diferent. Ah. Llavors porta les dates i hi ha una data que... Canvien la tipografia. Qui és aquesta noia? No, no, no. Hòstia, Jenny Hermoso. No! Tu haguessis presentat a les campanades... Home, pels diners que li hauran pagat a ella, segur que quan sí. T'agrada el calé, tu? Molt, clar. Molt, que... eh? Una altra criatura en camí, vull dir, s'ha de mantenir una família. Clar, clar, que tu no sabem el que és això, però això... No sabem el que és. És una derrama... És un dona mandant. No en teniu, eh? Constant. No, no. Reconeguts, no. Magí, no, no. El Magí sí. El Magí sí. Tu saps el que és? El Magí sí. Diuen que val 6.000 euros l'any. I una merda. Una. Això fa 10 anys. Està tirat de preu. Això fa 10 anys. Estàs pensant en pessetes. Sí, tio. Ho has dit l'altre dia. No, no, eh? No, no, no. 6.000 euros l'any, ben, només. Bueno, bueno. El teu, el seu. Ah, clar. El seu. Però és que el Magí té un fill que és un tresor, eh? És un tresor. És un tresor. Menys un cop al dia. Però encara que sigui un tresor, has de comprar-ho el que és menjar, roba... Dona gust, dona gust. És que jo m'agradaria... Ara acabem, Enric, eh? Ja deu estar menjant amb forquilla ganivet. Que sí? Les gambes. Forquilla sim ganivet, no? Pela les gambes amb forquilla ganivet. Un any i 10 mesos. Educat, no, és que té una cosa, saps què passa? Que el Magí, quan vam anar a Mallorca, que crec que és el que volies comentar, es va portar com molt bé i el Magí ens deia, veieu? Com el meu fill em porta com molts problemes i he d'estar molt a sobre. I no va donar problema. Sí, no estava fent res malament. No, és que no ho sabeu. Això acostuma a passar. Magí, vam estar 5 o 6 dies, no el vaig veure plorar. No el vaig veure plorar. Que perquè no... estic jo amb ell. Home, clar. És un... Ah, veus plorar els que són. Has de valorar la sort que tens. Sí, sí, que jo, això, de, el meu fill m'està costant molts diners, salut, hores de son, no sé què, però és fantàstic. Però a mi m'agradaria tenir el testimoni de pares que es fessin, s'obrissin un cop de Twitter i em diguessin el meu fill és que és gilipolles. Perquè ha de passar, sí, també. Però sí, més endavant. No, ja pot ser gilipolles. En un any pot ser gilipolles, també. Sí. Jo ho era. El meu pare t'ho hauria pogut dir. Sí, jo ho era, també. No, sí, i m'ho diu, a mi em truca i m'ho diu. Jo moltes vegades he pensat en estampar la contra la paret. Sí, eh? Sí. No ho facis. No ho facis. No, no ho he fet, però és que el primer any... Estampa el marit. Estampa el marit. T'hauries de fer un tatuatge. Una altra estrella. Una altra estrella. Una altra estrella. Anar fent estrelles. Saps el que és un any sense dormir gairebé? No sé, sí, sí, sí que ho sé, però per altres. Vale, Manel, bueno, va. Ho esculls tu, eh? Manel Vidal, no et queixis. Jo soc responsable del meu renal. Ah, amigo. Manel Vidal, no. Moltíssimes gràcies. A tu, Andreu, i a Marta Corredera. Per venir, si ara, Joel Díaz, moltíssimes gràcies. Sisplau, a tu. Per, venir, a tu, a tu, Andreu. Marta, un aplaudiment per la Marta, sisplau. Un aplaudiment. Marta Corredera. Primera jugadora que va marcar amb la samarreta de Barça a la Champions. Quina llegenda que seria si no hagués marxat al Madrid aquests dos anys tontos. Sí, però no passa res. Embarassar-se. No passa res. Vale? Sóc l'única jugadora que ha passat per aquí, oi? Sí. De futbol? Sí, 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 sí. Tampoc hem tingut molts jugadors, ja t'ho dic. Sí. Bueno. Per aquí però nosaltres ho intentem, però no ve. Però no passa. Està fotuda la cosa, ara. Anirem sí, venint. La Mapi, jo em fa molta il·lusió, Andreu, que a veure si... La Mapi León. La Mapi em faria... Fem una crida. Fem una crida per la Mapi. Que la coneixes, la Mapi? Sí. Que és una tia... Echa pa'lante, que t'agrada dir tu. Bueno. No? Vale. Molt divertida. Sí, ens veiem dilluns que ve, que no hi haurà convidat, perquè... Una mica sí, una mica no. Vull dir que està bé que sí. Està ah, bé vale, però no hi haurà. Pensava que venia mig convidat. Bueno, podria ser. Un nano. Ve un nano? Ve un nano? Ve un nano, no. No, perquè després hem de deixar pair aquesta visita que ens ha fet la Marta. Correcte. I normalment deixem un programa de guaret. A veure si tens temps de comprar-te un jersei que no li hagi robat a un indigent. Ens veiem dilluns que ve. Visca Barça, visca Catalunya Lliure. Lliure. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic, no. És veritat, perquè tota, segur, eh? No, que, no sigui una, sí, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sultana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.